tal? Endavant. Gràcies. Com anem, Bruno? Molt bé, i tu? Bé. Guapo. Gràcies. Com estàs? Sí. Bueno. Clar, m'has posat amb safata. Així ja no ho hem de dir. Així ja ens podem relaxar. Ui, mira el Canut. Sí, ui, Lluís. Lluís Canut, Lluís. Ui, ui. Anava una mica trist, eh? No sé, jo crec que, clar, tanta, clar, fins i tot es parla menys d'esports, tal i com està, no? Bueno, hi ha molta gent que està una mica trista, angoixada, no? Ara, pobre Lluís, també li haurien d'haver preguntat si estava trist. No ho estava, segurament, perquè devia tenir fred, com tothom. Jo també vaig cagar temperador de fred. Escolta'm, i aquest disc nou que dius que has tret... Mira, te l'he portat. N'has tret forces en els últims temps, no? Sí, n'he tret 4, el que passa que la gent em diu 4, però no és el primer, dic no, és el quart, però clar, la gent em coneix com a actor, no em coneix com a músic. Però tot molt diferent, no?, el que has anat fent, perquè ara el nou que... El nou és música també meva, i música pop, pura i dura, pop, molt ballable, funk, música dance, fins i tot, la música dels 70, dels 80... Va, posa l'home si el portes. I és que te l'he portat nou, mira, és que és maco això que... Tria la que vulguis, tu les coneixes. No, ja està bé, el deixem i ho baixem, que està molt fort. Aquesta és Imagination, no? Imagination. Aquesta parla de que estem una mica obsessionats amb el mòbil, darrerament. Darrerament no, ja fa uns anys. Jo recordo que el meu primer mòbil el vaig tenir amb 18 anys. I clar, 18 anys ja has tingut... Ja no ets un criu, no? Però ara els crius neixen amb el mòbil. I tant. I aquesta cançó parla d'això, de que... Hosti, que hem de parar una mica d'atenció al que realment és real a la vida, no? A les persones, a les emocions. Bueno, el disc es diu Mr. Dream, perquè jo... els somnis i el mirar al passat és una cosa que m'obsessiona. I per això li vaig dir, doncs, senyor somni, perquè una mica de vegades em sento això, un senyor somni que no està pendent ni del present ni del futur, sinó del passat. Però un senyor somni que ha complert els seus, de somnis? Jo sóc molt somiador, m'agrada, sempre tinc somnis nous i el que passa que n'he complert molts, de somnis. Jo sempre dic que no em puc queixar perquè estic fent el que vull, que en primer lloc és meravellós. En segon lloc tinc salut i els meus també en tenen, puc en fusta. I ja està, és que... O sigui, jo per mi la vida és salut i fer el que t'agrada. Però quan eres petit, per exemple, què somiaves ser de gran? Quan era molt petit somiàvem ser futbolista del Barça. Futbolero? Sí, molt. Jo també. I somiava el mateix. És que tots hem... És una cosa molt primitiva, no? Quan ets petit vols fer un gol. I encara em passa entrar al Camp Nou i veure la gespa verda. I és una sensació, és com un retorn a la infantesa. Total. Tu recordes el primer cop que vas anar sí, al Camp Nou? Sí, me'n recordo. I qui t'hi va dur? M'hi va dur el meu pare. I quin partit era? I jugava al Barça, no recordo el rival. I era el Barça de Cruyff, i era molt petit i només tinc una imatge que a la mitja part tocaven sardanes. Hosti, que fort. Tinc aquesta imatge. Però no en ballaven, tocaven. No en ballaven, sonaven sardanes al Camp Nou. Clar, jo va ser un Barça Atlètic de Madrid, de la mà del meu avi. Jo vaig estar el 2-6 al Bernabéu. No fotis. A tribuna. I quina sensació. No t'ho pots imaginar. Una llauda de tot, eh? Jo tinc família. Totes les emocions. Jo tinc família a Madrid, tinc cosins segons, i tenim, ens estimem molt, i em va convidar un cosí meu a veure el 2-6, ni més ni menys. I clar, jo no vaig celebrar cap gol, però esclar, allò era una... Això ha de ser molt dur, eh? Era un orgasme cap a dins, saps? O sigui, eren orgasmes interns. No els podia verbalitzar. Me'ls havia de menjar. Eren increïbles, sí, cada gol era com... I al final l'esclat amb el gol de Piqué... L'esclat, allò va ser... No, increïble. Se están entrenando, deien. Els merengues deien, se están entrenando, joder, el Barça se entrena. 15 anys. Pa, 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 pa. 15 anys. Diu que no ho tornarem a veure. Sí, però i si no ho tornem a veure, que no es quiten lo bailado. Tot això que tenim. Ja ho hem vist, ja ho hem vist. Tens pinta de ser molt inquiet, eh? Sí, sí, soc molt inquiet. Ja de petit eres així. A l'escola eres allò... Tot el dia amb la pilota... Sí, però alhora era un nen molt prudent, jo, diu la meva mare. Diu la meva mare que jo em vaig fer sang per primer cop amb 8 o 9 anys. Que quan vaig veure allò no entenia què era. O sigui, que era molt prudent, jo. Però després ja a l'escola, al batxillerat, ja vaig començar, sí, a inquietar-me més i a ser més impacient i més. I llavors allà va ser quan vas descobrir que, hòstia, t'agradaria ser actor, ser músic...
Sí, actor, vaig començar a imitar els professors amb 10 anys, jo. A l'escola, imagina't, un marrec de 10 anys que imitava els professors. I al final... Però els companys o davant d'ells, davant dels professors? I llavors els companys em van dir, no tens ous de fer-ho davant dels mestres. I vaig dir, no tinc ous, dos. I vaig imitar un per un tot el claustre de professors, que estaven tots a peu dret així, mirant i anaven fent... I clar, quan els hi tocava a ells, bueno, esclar, és que allò va ser... A tots els hi agradava o va sortir que algú... Algun no. Reaccionaven molt millor que els polítics, això sí. Però aleshores un professor un dia em va dir, escolta, tu t'has de dedicar amb això. I efectivament, vaig començar als 17 anys, vaig fer un show còmic en un bar i ja vaig entrar a l'Institut del Teatre l'any següent. I ja vas veure que era dels camins, no? Perquè... Sí, un dels camins. La música sempre ha estat la meva passió des de que era molt petit. I ara ja tens clar que el camí és la música? No, jo tinc clar que tinc aquests dos camins i que si poden conviure, genial. Però tu un bon dia vas prendre una decisió, perquè quant temps vas estar a Polònia? 10 anys. 10 anys. I vas estar imitant el president Mas, sí. A Cebes, sí. La de la Vega, Aznar també, i el Cracòvia, el Cristiano Ronaldo. Correcte. Porque yo soy el jugador más caro del mundo, el más guapo de la tierra. El PP es mío, it's mine, I'm the president. Farem una consulta i que en Rajoy es foti. Hòstia, Artur! ¡Estás mal loco! ¿Pero qué haces, pulpo? ¿Por qué no crees que era la Cebes? ¿Qué Cebes ni qué puñetas? Que todos los hombres sois iguales, hombre. Que sois unos babosos y unos machistas. Está molt malament això d'enganyar la gent. Lo feo es lo suyo. Se lo ha creído el memo de Zapatero. Menudo tortazo le acabo de arriar. Hosti, èxit. Funcionava i un bon dia dius prou. Sí. Però... No és fàcil dir prou, no, allò, no en aquell moment. Per què dius prou? En aquell Carmel. Dic prou perquè estava cansat de fer el mateix. Eren molts anys, eren més de la meitat de la meva carrera. Clar, però a vegades quan les coses funcionen no és tan fàcil dir, doncs mira, ho deixo, no? No, i no ho és, i no ho està sent gens, perquè jo ara tinc molt poca feina. També perquè trio més, i perquè si vaig deixar allò és per anar més. Jo sóc conscient que anar més... Després del Polònia és molt difícil. És a dir, hauran de passar potser uns anys perquè jo torni a tenir una feina de tanta qualitat i de tant nivell com la que tenia. Hosti, de l'adéu del Polònia hi ha unes imatges del teu últim monòleg que fas, dius allò... Faig un pas al costat, també. Sí. Que són impactants a l'emoció que hi ha allà. Avui, però, jo no sóc l'únic que s'acomiada. Hi ha una altra persona que ha decidit fer un pas al costat. Jo també he decidit fer un pas al costat i deixar el Polònia. Gràcies i fins sempre. Visca el riure i visca Polònia. Amb il·lusió. Quin moment, no? Mira, m'has posat tota la pell de gallina. Jo aquell dia vaig fer... Després de quan em trec ja m'abraço i tot allò que tothom va veure, explico el que no es va veure, vaig pujar maquillatge i vaig fer 8 entrevistes seguides, 8, amb l'esgotat que jo estava, perquè va generar molta... Se'n va parlar molt també perquè el Mas havia plegat, jo crec. I vaig arribar a casa i vaig estar un quart d'hora plorant. Però plorant, quan vaig tancar la porta de casa, plorant dret a més, perquè no vaig arribar ni al sofà. Plorant 12 anys, perquè no només eren 10 de Polònia, sinó els principis amb la ràdio, amb el Toni, el Queco, el Manel... Tota la meva joventut. I, clar, va ser molt, molt, molt dolorós i va ser també llàgrimes de felicitat, no? I d'agraïment, perquè estic eternament agraït a aquesta segona família, que són amics per tota la vida. Bueno, i ara, és que molts concerts amb el Mr. Dream? Ara amb el Mr. Dream hem fet el primer a la Sala Bars i ara hem de vendre l'espectacle. Ara l'objectiu és que aquesta primavera i aquest estiu fem molts concerts. Jo crec que aquest cop l'espectacle s'ho mereix perquè és un show. L'altre dia eren 1.000 persones a la Sala Bars i tothom va acabar vibrant, saltant i ballant, no? I cantant. Per aquí? Sí. Jo el dia abans... El dilluns, abans del concert, el concert era el dissabte,
havien venut poques entrades. I vaig publicar un vídeo a les xarxes i vaig dir, nois, sóc sincer, hem venut molt poques entrades. Malauradament no sóc l'únic, perquè està tothom cancel·lant concerts, els teatres estan mig buits, etcètera, etcètera. Però jo em nego a que siguem quatre gats. Per tant, taquilla inversa. Què és la taquilla inversa? Tu entres lliure i a la sortida pagues el que creus que ha valgut aquell espectacle. Immediatament es van apuntar 700 persones. 700 persones en dos dies van mobilitzar. I com se va ocórrer això? Saps com se m'ocórrer? Perquè estava desesperat. Estava molt trist, perquè havia pencat molt, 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 havia abocat molt esforç en aquest disc, en el concert, assajar, i ara has de fer aquesta corba així, maquiavèlica. I vaig pensar, ara hem d'estar allà, en aquesta sala meravellosa, tocar per quatre gats? No pot ser, això ho ha de veure la gent. Aquest espectacle, aquest concert serà collonut. I és el que va passar, que la gent va venir, la gent a la sortida va pagar. I van pagar, i hi havia gent que pagava 20 euros, i hi va haver-hi gent que va pagar 50 euros. També n'hi va haver que van marxar i no van pagar, perquè sempre hi ha de tot en la vida del senyor, però de mitjana la gent va pagar una entrada bastant correcta. I vam tenir la sala Bars a petar, i jo és el que volia, és que la gent es mobilitzés per veure'm a mi o per veure teatre, els meus companys que estan fent obres que hauria d'estar al Teatre Play, no ho està. No. I per compartir allò que t'havies currat tant, que deies. No? És un moment que necessitem més que mai sortir de casa. Perquè l'art no pot parar. L'art és l'única cosa que no... És com l'aigua, hem de nutrir-nos de l'art constantment, més en aquestes èpoques. Però esclar, això és una gran... És una cosa molt forta que estem vivint i que, evidentment, ens abdueix i ens absorbeix a tots. Doncs hem de fer un esforç. Tu com ho estàs vivint, per això? És delicat. És molt delicat. Perquè s'estan produint situacions que són pràcticament de ciència-ficció. Ara has de girar aquí l'esquema. Veure la meva àvia votar amb 91 anys el dia 1 d'octubre, no? I que t'explica coses de quan ella va estar exiliada i de sobte... La teva àvia està exilada? Ella es va exiliar a Oman per la Guerra Civil. I, bueno, i de sobte estem vivint unes coses que són com de ciència-ficció. Polítics empresonats, ruptura, fractura, que això és molt trist. Jo també tinc molta família a Madrid i ells, evidentment, ho veuen des d'un altre prisma i fins a dalt de tot. I és delicat perquè no... A vegades és un tema que no es pot tocar. I a vegades és millor no tocar-lo, segons qui. No passa res. Doncs escolta, no parlem perquè no hi haurà un punt de trobada. Ara aquí això és un cul de sac i has de fer, com aquest tema que estem parlant és un cul de sac també. I ara pares aquí i fas marxa enrere. Ah, molt bé. És un cul de sac, mai millor dit. Doncs et deixo aquí. Genial. És aquí. Eloi, gràcies. Bruno, moltes gràcies. A tu. Que vagis superbé. Merci. Ha estat un plaer. Mister Dream. Molt bé. Que sigui un èxit, de debò. Merci. Adéu. Cuida't molt. Gràcies, he gaudit molt xerrant amb tu. Jo també. De tant en tant et trucaré per fer un passeig amb cotxe. Quan vulguis. És molt millor que el divan del psiquiatre, això. Gràcies. Adéu, Bruno. Adéu. Som-hi. Sí. Per part de la Reial Societat, Arcona de la porteria. Celayeta, Gajate, Gorriz, Cortabarría. A la defensa. Al mig del camp, Diego, perquè l'altre dia vaig dir Orbegozo i ja m'han dit, no, Orbegozo era reserva. Diego, Zamora i Dígores, i a la punta d'atac, Satrústegui, López Ufarte. Bona? Bona. Va, doncs. Anem-hi.